Soc Glòria Sánchez, soc investigadora a l'Institut d'Agroquímica i Tecnologia dels Aliments aquí a València, que pertany al CSIC, i soc la grup líder del grup de Virologia Ambiental i Seguretat Alimentària. El IATA té 3 departaments diferents. El nostre grup està dintre del Departament de Seguretat Alimentària i Tecnologies de Conservació, i nosaltres treballem amb patògens que es transmeten pels aliments, principalment amb virus de l'hepatitis A, els norovirus i altres tipus de virus. I llavors el nostre grup, diguéssim, té 3 línies d'investigació. Per una banda, posar a punt mètodes per poder-los detectar a les aigües i als aliments. Per una altra banda, veure com els processos que utilitza la indústria alimentària és capaç d'inactivar o no aquests virus, i els sistemes de desinfecció que es fan servir a les plantes depuradora. I finalment tenim una tercera línia de fer servir tècniques de seqüenciació massiva per no només veure la quantitat de virus que trobem als aliments i a les aigües, sinó veure quins tipus de virus podem trobar en aquestes aigües. I amb l'arribada de la pandèmia, com nosaltres teníem experiència de detectar altres virus en aigües i aliments, vam adaptar els nostres procediments metodològics per fer la detecció del SARS-CoV-2 a les aigües residuals, que s'ha fet servir com una eina epidemiològica per veure en quin moment apareixien casos en poblacions o en barris determinats, i això ens ha permès crear tota una red de contactes i de treballar amb moltes entitats públiques i privades fent aquest tipus d'anàlisis. En el nostre cas en concret, s'ha reconegut la importància que té analitzar les aigües per poder fer un screening del que està passant en una població sense tenir que anar a mirar persona a persona, que això ja es feia, vull dir, les aigües residuals es feien servir com aquesta eina, però és veritat que no era conegut. I la pandèmia ens ha permès poder una mica posar en valor la feina que es feia en el nostre grup i en molts altres grups d'investigació que treballaven en aquest camp. Amb el canvi climàtic cada vegada tenim menys aigua. Una de les coses que s'estan impulsant a nivell de la Unió Europea és reutilitzar les aigües depurades per irrigar els cultius. Llavors, hem de garantir que aquestes aigües que es fan servir per regar estiguin lliures de patògens, i nosaltres estem treballant per posar a punt mètodes de detecció de virus ràpids en aquests tipus d'aigües, i per una altra banda avaluant els sistemes de depuració que tenen les plantes depuradores, què tan eficaços són per eliminar patògens, i especialment els virus que de normal, els virus entèrics, són més resistents que altres patògens. I dintre de la part de la vessant de les aigües residuals, de fer-ho servir com una eina epidemiològica, hem obert el ventall de patògens, i ja no només fem la detecció de SARS, sinó que també busquem, per exemple, el virus sincitial respiratori, o busquem virus de la grip, vull dir, altres virus que poden arribar a les aigües residuals, i que aquestes aigües residuals ens poden donar la informació dels moments on hi ha pujades i baixades d'infeccions a nivell d'una població en concret.